Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Abans de començar amb el tema d'avui, m'agradaria agrair-vos a tots que us hagueu subscrit a aquest canal perquè hem arribat a 200 subscriptors. Jo fa un mes o un mes i mig estava pensant aviam si arribem a 100 subscriptors a final d'any i resulta que hem arribat a 200, no a 100 sinó a 200. Així que moltíssimes gràcies a tots, als nous benvinguts i també gràcies òbviament als antics que ja fa més temps que esteu seguint el canal. Com heu vist al títol, avui vull parlar de diferents aplicacions o mètodes per aprendre llengües que jo he utilitzat i doncs diré què em penso, quins em semblen més i menys útils i en quines situacions i com crec que s'han d'utilitzar. Jo crec que aquestes eines poden ser molt útils i poden anar molt bé, sobretot a les fases inicials de l'aprenentatge d'una llengua. Un cop ja tens un nivell prou bo de la llengua com per consumir contingut, diguéssim, per nadius en aquesta llengua, no? Si estàs aprenent alemany, doncs poder veure la tele alemanya, escoltar la ràdio alemanya, llegir llibres en alemany, doncs fer això jo crec que és el més útil, però, òbviament, al principi de l'aprenentatge d'una llengua no ho podem fer això. De manera que hi ha moltes eines avui en dia disponibles que poden ser molt útils. I, en primer lloc, començaré pel nostre estimat mussol Duolingo, que a molta gent li agrada, molta gent l'odia i que en general ha generat molta controvèrsia a internet de si és una estafa o si realment serveix. Primer de tot, jo he de dir que a mi m'encanta Duolingo. M'agrada molt per començar de zero amb una nova llengua. Ho trobo molt entretingut agafar-m'ho com si fos un videojoc i anar passant els nivells, anar veient frases noves, en comptes d'agafar un llibre i posar-me a estudiar. És veritat que les frases que et pots trobar a Duolingo a vegades poden ser estranyes, com a mínim, però sí que crec que està molt bé per començar a tenir exposició a la llengua i començar a veure, doncs, senzillament com es formen les frases més simples en aquesta llengua. Ara, crec que és molt important entendre que amb Duolingo, un joc on purament tradueixes petites frases, no arribaràs a parlar fluidament ni a entendre una llengua quan la parlen els nadius. Amb Duolingo, però, hi ha un contra bastant significatiu, un desavantatge, que és amb les llengües que tenen un alfabet diferent al teu i especialment llengües com el xinès o el japonès, que ja no és que l'alfabet sigui diferent, sinó que no és realment un alfabet, sinó que hi ha un nombre il·limitat de símbols que t'has d'aprendre, no?, per poder llegir o escriure la llengua. En aquests casos, l'aplicació no t'ajuda a aprendre aquests caràcters i, a més, trigaries moltíssim a aprendre'ls. Jo crec que per una aplicació com Duolingo, per aquestes llengües, l'ideal seria tenir la versió romanitzada, és a dir, aquestes llengües escrites en alfabet llatí, per poder, doncs, començar a entrar-hi i deixar l'estudi dels caràcters per una altra ocasió. En segon lloc, passem a Anki. Anki realment no és una aplicació per aprendre llengües, sinó que és una aplicació o un sistema de flashcards que serveix per memoritzar en teoria qualsevol cosa i, òbviament, es pot aplicar a les llengües. Jo d'Anki el que em puc dir és que és molt útil, però també molt avorrit. Costa dedicar-hi moltes hores, passar-hi moltes hores i sobretot el que costa és amb concentració, no? Perquè sí, t'hi pots estar una hora seguida, però si no estàs atent al que estàs fent, si no hi estàs posant l'atenció que toca, doncs no serveix per res. I el que costa és realment aconseguir mantenir aquesta motivació, no? Aquest ritme constant d'anar utilitzant diàriament o regularment aquesta aplicació de manera efectiva. Jo, per exemple, el que vaig fer fa un any, quan vaig començar a estudiar rus, va ser combinar Duolingo amb Anki. El que feia era les frases de Duolingo que m'interessaven o que creia que eren útils, les posava en el meu bloc de cartes d'Anki i així les podia tornar a revisar. I, per tant, no era una frase nova que jo veiés per primer cop, sinó que era una frase que ja em sonava. I he de dir que això em va anar molt, molt bé. I també trobo que val molt més la pena, que és molt més útil fer-te tu les teves pròpies flashcards i no descarregar-te un bloc de cartes que algú ja hagi creat prèviament. Com a mínim, jo m'he trobat que quan m'he descarregat unes cartes d'alguna altra persona, senzillament estava tan fora de context. Les frases que veia estaven tan fora de context i no sabia d'on venien que no em generaven gens d'interès i senzillament les acabava avorrint. De manera que Anki és un sistema que recomano només si us agrada i si ho feu de bon gust, si teniu ganes d'entrar-hi i utilitzar-lo.
Si cada cop que obriu Anki i us poseu a memoritzar cartes se us fa pesat i l'únic que teniu és ganes de deixar-ho, no cal ni que ho intenteu, deixeu-ho perquè no servirà per res. Una de les condicions principals per l'aprenentatge de llengües és la bona predisposició del vostre cervell. Heu d'estar fent alguna cosa que us agradi. En tercer lloc, m'agradaria parlar de Pimsleur. Pimsleur és un mètode en el qual t'exposen a la llengua amb comptagotes, és a dir, unitats molt curtes, frases molt curtes, al principi sobretot, i t'ho expliquen tot, t'expliquen absolutament tot el que està passant en aquella frase, en aquella mostra de la llengua que t'han donat, i t'expliquen què està passant i t'ho fan repetir. No em sembla que no sigui útil, crec que és un mètode que funciona, però jo el trobo molt avorrit i molt lent, que realment no et posa davant de la llengua i espavila't com puguis, no? Que normalment és el que passa, sinó que realment t'ho donen tot pas a pas, molt ben explicat i molt mastegadet. A mi personalment això em treu tota la motivació i totes les ganes de descobrir la llengua pel meu compte, però trobo que és un mètode útil si realment t'agrada aquest estil i per tant el recomano per a la gent que li agradi aquest mètode més tranquil i molt més conservador, per dir-ho així, d'aprendre una nova llengua. I en últim lloc m'agradaria parlar de plataformes en les quals pots accedir a contingut real, diguéssim, en la llengua, generalment tant en la versió àudio com en la versió text, cosa que està molt bé, i que et permeten una entrada molt natural a la llengua. Aquestes plataformes podrien ser YouTube mateix, Link o Assimil. Jo Assimil no l'he provat, però sé que molta gent el recomana. També hi ha Link, que crec que és una web que està molt bé. Jo l'he utilitzat molt pel japonès i m'ha anat molt bé perquè hi tenen unes petites històries que són bastant fàcils d'entendre, amb la traducció i l'àudio, i per tant el puc recomanar molt. He de dir, però, que jo en general prefereixo vídeos i per tant el Link, on tu en general el que veus és un text, doncs em fa una mica més pesat, tot i que sí que en alguns casos tens el vídeo també, si l'importes, per exemple, de YouTube, però en aquest cas jo crec que és més fàcil veure la YouTube directament. I l'altra cosa de Link que jo no utilitzo o que, diguéssim, fins i tot em molesta una mica és aquesta obsessió en comptar paraules, que no dic que no estigui bé per anar mirant el procés que vas fent, però tampoc estic segur de que sigui realment una mesura real o vàlida del teu nivell en la llengua. Però Link us recomano utilitzar-lo, sobretot si us costa trobar contingut en la llengua que esteu aprenent. Aneu a Link perquè hi ha moltes llengües diferents i segur que algun tipus de contingut interessant hi podreu trobar i adequat al vostre nivell. I, òbviament, dins d'aquest tipus de plataformes també hi ha YouTube. És la plataforma que jo més utilitzo i a mi m'encanta perquè a través dels vídeos les coses m'entren molt bé. És més, jo de vídeos que vaig veure fa mig any o un any encara me'n recordo en quines escenes vaig aprendre quines paraules, no? Això de poder lligar la imatge al context amb el qual estàs veient una història i el vocabulari que t'arriba a través del que està dient la persona que fa el vídeo, doncs per mi és molt útil. I per això, òbviament, jo vaig decidir crear el contingut de Català al Natural a YouTube. Per la majoria de llengües modernes pots trobar vídeos a YouTube i, a més, el fet de que tinguin subtítols, fins i tot si no els ha posat la persona que ha creat el vídeo, molts cops pots activar els que es generen automàticament, que no són perfectes, però Déu-n'hi-do, molts cops són bastant precisos i poden ajudar molt. I, com que, òbviament, he fet una llista molt limitada respecte a tot el que hi ha a internet, si us plau, deixeu als comentaris altres aplicacions, eines o plataformes que utilitzeu vosaltres per aprendre llengües, ja que també em pot ser útil a mi descobrir-ne de noves. M'acabo d'adonar que ja s'ha fet bastant fosc respecte a quan he començat a gravar el vídeo, espero que encara se'n vegi bé. I res, això ha estat tot, un petit vídeo parlant de les aplicacions o eines que jo més he utilitzat per aprendre llengües. Com he dit, deixeu als comentaris les que utilitzeu vosaltres i què en penseu de les que he comentat també. Com sempre, deixeu un like si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos si no ho esteu i ens veiem a la propera. Apa! Ciao!